El Barcelona va quedar classificat en tercer lloc a la Lliga i a les semifinals de la Copa va ser eliminat pel Real Madrid, malgrat que en el partit d'anada el Barcelona havia guanyat per un 3-0 que semblava decisiu. Después del partido de las Corts, la prensa madrileña pues se metió con la afición catalana, que había sido una encerrona, que no sé qué, que bien, que se habían portado mal. Y aquí hubo un periódico como El Mundo Deportivo que también escribió pues nada favorable a la afición del Barcelona. Y el periodista Eduardo Teus, que escribía en Madrid, en NAS, Marca, no sé, y escribió mucho, y aquello caldeó mucho el ambiente, y fuimos a Aranjuez a concentrarnos 2 días antes del partido, y allí por la noche no podíamos salir del hotel porque nos apedreaban. La directiva del Real Madrid i dirigents de l'administració central van donar suport a aquesta campanya i la Federació de Futbol va imposar al Barcelona una multa de 2.500 pessetes pel suposat comportament hostil del públic a les Corts. Humiliar el Barça en el partit de tornada va esdevenir una qüestió d'estat. Abans de començar l'encontre, disputat el 13 de juny de 1943, el director general de Seguretat va entrar als vestidors del Barça i en el més pur estil feixista va donar instruccions als jugadors perquè adoptessin una actitud més o menys passiva. L'àrbitre va fer el mateix. L'equip va perdre per un resultat escandalós. Bueno, pues ya empieza el partido y el portero miró, debido a que le tiraban piedras y no podía estar allí debajo del marco. Se tuvo que adelantar 5 o 6 metros para adelante. Y claro, pues empezaron a meter goles. Si me'n recordo de l'11-1 al camp de Sant Martín, perquè és una cosa que no es pot oblidar, que es van fer una encerrona i va passar el que va passar. Joan Antoni Samaranch, que aleshores periodista del periòdic La Premsa, va escriure la crònica del partit i recriminava l'ambient que s'havia forjat contra el club català. Incidents, agressions, i això no hi va haver res. Només va haver una pressió increïble del públic, no? Que va afectar molt directament els jugadors de Barcelona, que es van dedicar pràcticament a no jugar. No? Es demostra que un resultat d'11-1 no és un resultat normal. I inclús van estar 11-0, no? Perquè me'n recordo perfectament que al final el Martín, el delante centro, va fer el gol del Barça, ja faltant poc per acabar. I jo vaig atrevir a dir el que havia passat, no? Cosa que potser altres periodistes no van fer-ho perquè eren professionals, jo no era professional. Ells jugaven potser la carrera, no? I jo no jugava pràcticament res. Em van dir que m'agraïa molt el que havia fet, però que ja no escrivís més, no? No escrivís més. I allà va ser el final de la meva carrera de periodista.